Eddie, hauríem de ser allà fora per cruspir-nos el cap dels dolents del món. Sóc un depredador. Ai! Necessito llibertat. Hem de controlar l'agressivitat. O t'estimes més que ens arrosseguin fins a l'àrea 51? Vius dins el meu cos, per tant, sota les meves normes. Au! Ai! Oi, pobrets, que te l'amic. Ai! Per tornar-te la trencar. Ets un figafó. Eddie Brock, et vull explicar la meva història. A la gent els encanten els assassins en sèrie. Cletus, per què a mi? El que és meu, ara és teu. I el que és teu, és meu. He provat la sang d'altres vegades, i això no ho he. L'única cosa que he volgut aquest món és una matança. No sóc un llop. Sóc penjatiu. Què? Ei! On? És de color vermell. M'ha igual surt ara mateix. I et deixaré menjar cervells. Els que vulguis, sí, tots els que vulguis. Em sento com si fos... La família. Oh, ostres. Dona'ns l'enhorabona, almenys. Hem de ser nosaltres. Enhorabona, compa... Hem de picar. Au! Oh, em sap molt de greu. No, no ens sap greu.